Clàudia, mira, si està. Ja l'he trobat, la paella del Montleón. Ja deia jo, ara sí que em sona. Va, anem allà, eh? Sort. Vinga, sort, sort, sort. Ai, que me toque la clotxina, que és facileta, va. Li ha tocat el garrofó. El garrofó? Pasqual, el garrofó. Però i què tinc que fer jo amb garrofó? Vale, tira-li tu, amore. Vinga, vinga. Garrofó, madre. Ai. La tomaca. Bueno, i ara què fem? No sé, a veure, algun hort que tinga estos dos ingredients. Ja ho sé. Ah. David, l'horteta de Greta. Anem a Corbera. Vinga, va, corre. David! Hola, què tal? Com va? Que afanat que estàs ja collint garrofó, no? Sí, estem en la segona floració i ara es comença ja a estar a prou plene de garrofó. Avui m'ha proposat un repte de cuinar productes autòctons i a mi m'ha tocat el garrofó. I a mi saps el que m'ha tocat? La tomaca. Molt bé. La tomaca jo la tinc ara començant a madurar, la tercera fase. No em digues, està verda. Tinc alguna rotlleta per ahir. I el garrofó què fem, el collim o què? Clar que sí. Vinga. Està grandolla, Si el mira contra jo, m'eixi el passió. Sí, està bo. És el Molt bé. picolí. Pensa avui fer humus amb garrofó. Molt bé. I jo gaspatxo amb la tomaca. Mira, quina sort he tingut, finalment. Menys mal que estava David. Va, jo te les vaig posant ahir, va. Però tu no vas a lo teu, Pasqual. Sí, però jo ho tinc tot fet. A mi me queda només triturar. No Vinga, et preocupes, va. jo te vaig passant els ingredients. Perfecte. Vale? Així m'agrada que m'ajudes. Molt bé. Mira, hi ha un all per ahí també, eh? Sí, sí. Vale. Ui, els pimentons? Quins pimentons? No n'hi havia pimentons, dona. Molt bé, doncs jo ja ho tinc preparat així per a començar a fer l'humus. Res. Pascu, què hi ha darrere de l'all? Darrere l'all no n'hi ha res. Ui, uns pimentons que s'ha deixat ahí per decorar. Estaves intentant boicotejar-me el Que no, gazpacho? dona, que va. Ai, Què passa? que m'he tallat. Ves-te'n a fer un mocador, En però sèrio? ja... Ai, dona. Sí, a veure... L'all per a ell. Escolta. I això què és? Això és all. Això és all. La que està boicotejant eres tu a mi, eh? No res, si no els vols tu per a mi. Mira. Molt bé, doncs a veure ara qui guanya, eh? Ai, Això Pascu. depèn de la sort del destí de qui siga. Joder, David, que ja ve per així. Ai, Serà gaspatxón de lo que dius tu, però el sabor és molt valencià. Molt, molt bo. El humus de garrofó. Està molt renyida la cosa. Ai. Pensa que els dos ho heu fet de categoria. Vols dir? Home, per supost. els cuiners pròxims de l'horteta de Greta. Molt bé. Vinga. Ale. Ale.